Quatre nous agents de la policía local han pres possessió del seu càrrec i han promès treballar amb lleialtat i honestedat al servei de la població del Prat. I haurem de fer de la raó, el diàleg, la proporcionalitat, la proximitat i, per damunt de tot, des de l'entrega personal i professional que comporta el compromís que avui adquirim amb la ciutadania del Prat de Llobregat. A partir d'ara, aquests quatre agents s'integren en un cos que ha de vetllar pels drets i llibertats dels ciutadans, tot i que és una feina no sempre reconeguda socialment. Perquè els ciutadans puguin desenvolupar les seves llibertats constitucionals i també complir les seves obligacions. La tasca de policia local del Prat i arreu és una tasca no sempre reconeguda com es mereix. Això exactament és així. Els agents, però, són conscients que a vegades la seva feina genera incomprensió entre els ciutadans. Primer, una formació adient i correcta perquè el component, el policia, ja sap a què s'enfrenta, i segon, una formació contínua i contínuament treballar uns valors perquè ells sàpiguen qual ha de ser el comportament de la policia. Amb ells són ja 120 els agents que formen part de la plantilla de la policia local del Prat.